4, ni 5, ni 6, sinó 7 estables. I també tenia un pagès, que era aquest, amb unes mans molt grosses i amb molt de temps. Mireu, en un estable hi vivia un cavall. A veure si trobem el cavall, me sembla que és... Espera que això... Aquí, mireu. En un estable vivia un cavall. Veieu? En un altre, dues vaques. A veure si trobem les dues vaques. Aquí, mireu-les. Aquí tenim les dues vaques. En un altre, 3 porcs. Anem a buscar els porcs? A veure. Aquí. En un altre vivien 3 porcs. En un altre, 4 ovelles. Aquí. En un altre, 4 ovelles. Molt bé. En un altre, 5 cabres. Aquí. Aquí. En un altre, 5 cabres. En un altre, a veure, 6 conills. Aquests els he vist. Aquí, mireu. Aquí vivien 6 conills. I en un altre vivien les gallines. Molt bé, que eren molt aquí. O sigui, tenien tots els animals allà a la granja. Però sabeu que va passar un bon dia? Que es va sentir un... I aleshores el pagès, quan va sentir l'odor del llop, va saltar immediatament del llit, es va posar els pantalons pel cap i se'n va anar corrent fins als estables amb la seva escopeta per veure si havia passat alguna malesa. I va començar a mirar si tots els animals hi eren. Les gallines totes dormien dalt d'un muret. Anem a comptar-les a veure si estan totes. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tranquil·les, no s'havien portat cap gallina aquell lloc, Tots junts, fent una bola, dormien als conills. Anem a mirar si estan tots? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Molt bé, estaven tots, no? Mireu, les cabretes roncaven en un racó, negres com el xarol. A veure si estan. 1, 2, 3, 4, 5. Ui, tenim tots els animals, encara, de moment. Les ovelles dormien fent una torre. Mireu, a veure què feien les ovelles. Mireu. 2, 3, 4. Els porquets dormien enterrats al fang i fins tenien nom, mira, el Joan, el Pere i l'Andreuet. Mira'ls, 1, 2, 3. Ja només quedaven 2 animals i un. Quin eren els 2? 2, que eren... La gallina. No, les gallines eren 6, hem dit, o 7. Qui eren els que eren 2 animals? Molt bé. Xoca. Molt bé. No, els porcs eren 3, que ja ho hem dit. Les vaques eren 2. Mireu, mireu. Mireu, anem a veure si estan les vaques. No estaven dormint les vaques. Sabeu què estaven fent? Què feien? Mira què feien. Estaven jugant a les cartes per la nit en comptes de dormir. Així anem malament. No farem llet aquestes vaques, Mireu, ja només quedava un sol animal. A veure qui era. Un, que només n'hi havia un amb un estable. A veure qui ho sap. Molt bé, no? Jo no sé qui té les de més comptables, Però ets un lleó? Una por? Mireu, aquí la tenim que arriba com una mica marejada, veieu allò? I aquí la tenim passant-s'ho la mar de bé, mireu-la. Veus si s'ho passa bé? Ja, és la nòvia. La nòvia? A tu, totes aquestes coses de bodes t'agraden molt, Gamberrilla, mira, aquesta d'aquí. Que guapa. Aquesta. Ai no, que és aquesta. És aquesta. Aquí tenim la velleta tota preocupada i la neta que se'n va buscar la carbassa, va ficar dins de la velleta i aquí tenim el lleó, la velleta tota tranquil·la, els 3 animals amb un pantanatge. Mireu que aviat serà, què serà? La velleta. I tots sants, molt bé, i veurem moltes carbasses. Bueno, ja està acabat. Si voleu venir el proper dia que fem els contes, i no tenim un targeta, podeu agafar un targeta